Doncs, Clàudia, de fet estem aquí amb l'Oriol Carreras de Protecció Civil perquè ens expliqui una miqueta. Oriol, com estàs? Molt bé, aquí estem feinats. Avui heu fet aquí una reunió amb la ciutadania que vol col·laborar en la causa. Una mica, explica'ns l'objectiu d'aquesta reunió. L'objectiu primer de tot és coordinar aquesta recollida, perquè ara sí que tenim un canal oficial de per on de fer enviaments i doncs hem de trobar la manera de fer uns triatges ben concrets de com recollir tot aquest material. Perfecte. Abans em comentaves que el dissabte ja vau fer una primera recollida. Com va anar? Bueno, aquesta recollida va ser molt més precipitada donada la situació i sobretot va ser arrel de la petició de la gent de voler aportar material i de voler ajudar en la situació que estem vivint. Quins diries que són aquells materials que ara mateix potser es necessiten més a València? Vale, ara mateix, nosaltres vam estar-hi aquest cap de setmana, de fet hem estat allà a València, no hi ha una necessitat de materials en si mateixos, perquè estem en el primer món. A part de la zona afectada, la ciutat segueix funcionant i hi ha subministrament de tot el que fa falta. I realment les grans necessitats seran aportacions econòmiques a entitats que estiguin treballant allà. Ens podries explicar una mica quins són els punts de recollida? Entenc que tot ve a parar aquí, però les escoles, per exemple, també recullen material? Sí, les escoles s'han organitzat entre elles per poder fer una recollida de material i com a ajuntament s'ha organitzat des d'aquí el Centre Cívic de Vigues una recollida per tothom que té aquesta necessitat d'aportar i que ja ens venen aquí. Quins serien, diguéssim, els horaris perquè la gent pugui venir a aportar material? Això farem de dilluns a divendres de 5 a 8 i el dissabte farem el dissabte al matí. Perfecte. Una mica, com diries que és d'important que la ciutadania s'involucri en aquesta causa? Bueno, em sembla humanament perfecte. El que em semblaria malament és que la gent no volgués involucrar-se davant d'una situació d'emergència com la que s'ha viscut i el drama que s'ha viscut. I per tant, és d'agrair al 100% tota aquesta gent que està volent participar i el que és d'esperar és que es canalitzi molt bé aquesta informació, que no es faci cas de certes xarxes que estan demanant coses que realment no hi ha necessitats i hem de ser part de la solució i no part del problema de voler saturar carreteres de camions de massa mercaderia, sinó d'utilitzar canals i vies que s'estigui demanant. I el que dic, que fins ara necessitat real, nosaltres hem estat allà, ningú ens ha vingut a demanar realment aliments o aigua perquè no tenen subministrament, allò està garantit i el que farà falta doncs, seran totes les ajudes, sobretot econòmiques, a aquells veïns que sí que han perdut bona part de tota la seva vivenda. Perfecte, Oriol, doncs moltíssimes gràcies per explicar-nos una mica més sobre aquesta recollida. Nosaltres ara anem a parlar amb una de les persones voluntàries que ha assistit a la reunió d'avui. Estem amb la Maria Argemí. Com estàs, Maria? Molt bé. Ets una de les persones que ha vingut a la sessió informativa per la recollida de material per les persones afectades per el Dana. Explica'm una mica què és el que et porta a voler col·laborar en la causa. Bueno, com a ciutadana doncs, em sento una mica amb l'obligació de poder aportar el meu granet de sorra, ni que sigui en forma de donació o en forma de voluntariat, perquè bueno, tenim una necessitat humana d'ajudar a la gent que pateix i per això estic aquí. I una mica us han explicat a la reunió com us organitzareu? Sí, una de les coses molt positives d'aquesta reunió és que ens han explicat perdó, una mica la situació actual. Ells ja han sigut la setmana passada i sabem més o menys com està el panorama i ens han pogut dir què és el que hi ha realment i a què podem fer cas de les xarxes i a què no. I això ens ha ajudat una mica a tenir una mica de perspectiva de com podem ajudar realment. Si no m'equivoco, també us han fet una petita menció sobre una mica un missatge que voleu transmetre als voluntaris a la resta de ciutadania. Quin ha estat aquest missatge? Doncs que està molt bé ajudar i que humanament tenim aquesta necessitat, però que ho hem de fer amb calma i sobretot fent cas a les fonts oficials i esperar a tenir la coordinació necessària per poder ser d'ajuda quan sigui realment necessari i de la manera que ens diguin. Perfecte, Maria. Ja per últim, com animaries a algú que potser ara ens està veient a col·laborar en això?
Doncs jo crec que en aquests moments el més important és poder ajudar amb el que es pugui i si és amb el temps, doncs amb el temps, però sobretot sempre des de sota una coordinació oficial. Perfecte, Maria, doncs moltíssimes gràcies per la teva atenció i també per voler col·laborar. Ja ho veieu, és necessari doncs, que la gent es vulgui involucrar en aquestes causes. Nosaltres anirem seguint de ben a prop als municipis del Vallès a les recollides que fan.